El Marver va molt a fons, és que la gràcia de l'obra i el que fa que aquesta obra és molt especial és que el pòquer i la vida emocional van molt junts. Fan una parella esplèndida en què que fas a la taula, estàs fent a la vida, també. Han après, han tingut un mestre que els ha ensenyat totes i cadascuna de les jugades, dels diferents estils de pòquer que hi ha, el Hold'em, l'Omaha, el Malson de Maxi, que és un joc inventat per l'autor, i els han ensenyat a com s'agafen les cartes, com es llencen, com s'anomena cada tipus de jugada, com es juguen amb les fitxes, com es fan les apostes. Hem anat al casino, hem fet una mica el ridículo, ja posem així com sabem tocar les fitxes i fem pinta. Hi ha uns que saben més i uns una mica menys, però el que és el que passa a la taula sí que tenim controlat. Alguna coseta sabem, ens en van ensenyar i tal, per ser una mica... Però no, em sembla que no m'agrada a mi jugar a pòquer. No sóc molt d'apostar, no m'hi he abocat. Hi ha algú altre de la companyia que li mola més, Joan. El Joan li agrada jugar. I a l'Andriu, déu-n'hi-do, també. Així com en altres moments de la vida, no? Dius, va, deixa't anar i tira. Ara aquí no. Si tens ganes de guanyar, segur que la perds. Perdre forma part del joc, però a base de moltes mans, moltes mans, moltes mans, al final la cosa t'ha sortit bé.